Soc Carles Cano, soc de Massanassa, encara que visc a Godella. M'agrada contar contes de por a xiquets de primer a quart, de 6 a 9 anys, perquè encara quan acabes te pregunten, però això és de veres? I tenen aquesta innocència i aquest món fantàstic encara en el que viuen, en què tot és possible. A més, les meves sessions són participatives, faig que el públic participe del conte i s'integre dintre. I vaig a contar-vos la història d'una versió que jo he fet de Marieta. Vaig a contar-vos una versió reduïda. Diuen i conten que hi havia una vegada una xiqueta que es deia Marieta. No era ni molt creguda ni molt descreguda, normal, com quasi tots nosaltres. Sa mare la va cridar i li va dir: Marieta, vine que sí que vol mare que mana. Tinc esta moneda i ves corrents a la carnisseria i demana-li a la carnissera que et doni un os de genoll, que no te'l doni ni de corbet ni de romansos, de genoll, que són els que més bon gust deixen al putxeró. Sí, mare, ella va agarrar la moneda, ell se'n va anar corrents a la carnisseria, però per el camí es va entretindre amb unes amigues que jugaven a botar a la corda, després a la goma, de la qual ella era la campiona del món, i enrocinada, i en la goma de repent, dong, dong, sonaren dos campanades, les dos, que era l'hora a la que tancaven la carnisseria. Ella se'n va anar fugint, les gomes enredrades, es pega un bac, tira les gomes cap arrere i se'n va anar, però quan va arribar la carnisseria estava tancada. I es posà a plorar allí, enmig de la vorera, i plorant, pensant en la bronca que li tiraria sa mare. De repent començà l'ataque. Començà a escoltar una música que arribava pel carrer Major i que feia alguna cosa així com... una marxa fúnebre, una marxa de morts. Una persona havia mort i la portaven al cementeri i ella tingué una idea. Es va afegir a la comitiva que anaven a soterrar aquella persona i se'n va anar directe al cementeri. I quan aquells es van desviar per a ficar el taüt en un nínxol, ella se'n va anar a la part més antiga del cementeri, on estaven les tombes en terra. Va córrer una làpida, va obrir un taüt, hi havia un esquelet, clac! Va agarrar l'os del genoll dret d'aquell esquelet i immediatament va córrer la làpida i se'n va anar corrents cap a sa casa. I quan va arribar, sa mare li va dir: Marieta, m'has dut l'os del genollet així el teu mare? Que xicotet, això no va donar gust per res tus. I va agarrar aquell os i xum, el va tirar al putxero. Que asco! I allà estigué bullint. I quan era l'hora de ficar la sopeta, li va ficar a son pare i quan anava a ficar-li: ai, mare, a mi no me posa que no tinc gana. No tenia gana ni poc, però sabia que havia cuit en aquell putxeró. I morta de gana, desficiosa, estigué enredrant tota la vesprada. Sa mare estava tan farta d'ella que només veure que se feia poqueta dins, li va dir: mira, xiqueta, arrea-te-la pa dalt a la teua habitació, que avui me tens tan farta que te refile per la finestra. Sí, mare, ja no enredré més, però primer tanque les finestres. Però filla meva, vaig a tancar les finestres, amb la calor que fa, mare, tanque les finestres, no vaig a entrar un lladre. Però què dius de lladres? Si en este poble mai s'ha sabut que hi haguera un lladre. Per això mateixa no vaig a començar: ui, que farta me tens, xiqueta, arrea-te-la pa dalt, tira. Ella va tancar les finestres. Marieta, assegurant-se de que sa mare les havia tancada, anava pujant, va veure que la llar, la ximenera, estava apagada i li va dir: mare, per què no encén la ximenera? Però filla meva, vaig a encendre la ximenera, la calor que fa, s'anem a torrar com si foren pollastres rostits. Mare, encenga la ximenera, no vaig a baixar el lladre. Però què estàs dient, que baix el lladre per la ximenera i que fora Papà Noel el lladre baixant per la... Mare, ui, tira pa dalt, que farta me tens per no sentir-te. Sa mare va encendre la ximenera en unes branquetes, ella que estava a l'aguait, quan va veure que sa mare se n'anava a la cuina, va agarrar uns troncs, una fogata impressionant. I per fi se n'anà a dormir, però a les 12 de la nit, dong, i així fins a 12. De repent se sentia en el cementeri, brum, la tapa del taüt, la làpida i la porta del cementeri, i per els carrers foscos, buits, solitaris i tenebrosos d'aquell poble començà a sentir-se clac, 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 clac. Sabeu què era això?
aquell esquelet que anava cojitranco perquè li faltava l'os del genoll arrastrant la pata, clac, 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 i que només va eixir del cementeri i va dir: Marieta, Marieta, què has fet amb l'os del meu genoll? Ai, mare, mare, mareta, a aquestes hores qui serà? I sa mare li va dir: calla, fava, faveta, serà el vent i passarà. Però no era el vent. I l'esquelet, clac, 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 va arribar fins a la plaça on estava la casa de Marieta. No tenia ulls, perquè els esquelets no tenen ulls, però tenia els forats del nas i va fer ventejar l'aire i saber que d'aquella casa on eixia aquella fumaguera estava el que a ell li havien furtat. Estigué pegant la volta a la casa buscant un lloc per on clavar-se, però les finestres estaven tancades. Va arribar a la porta. Heu de saber i conèixer que aquell esquelet era el manyà del poble quan estava viu. I vosaltres direu: i què? Que el manyà és el cerrajero, i ell havia fabricat tots els panys de totes les portes i aquella la coneixia, de manera que feu clac, s'arrencà els ossos del dit xicotet, es va ficar per el forat del pany, clic, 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 nyec, va entrar en casa de Marieta. Marieta, Marieta, ja estic a la teua caseta, que has... Ai, mare, mare, mareta, a aquestes hores qui serà? I sa mare va dir amb eixe clac, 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 serà la tia Pasquala que les castanyoles tocarà, perquè la tia Pasquala, que era una veïna que estava com una cabra, de quan en quan baixava a les 2 o les 3 del matí a la plaça a tocar les castanyoles, però no era la tia Pasquala. I Mariet i l'esquelet seguí pujant, començar a pujar per l'escala. Marieta, Marieta, ja vaig pel primer escaló. Ai, mare, jo que sé qui serà, filla meua, deixa'm dormir, que demà he d'anar a treballar. Ja vaig pel segon escaló, ja vaig pel tercer, ja vaig... Ja te tinc! Li va tirar sarpa al monyo. Marieta estava tremolant baix de 7 mantes, però havia estat jugant a les taves amb les amigues, que són uns ossets. Va treure una taba i feu bam! Li pegà una taba en tot el crani. Aquell esquelet, doing, rebotà i l'empomà, perquè a més d'haver sigut el manyà del poble, havia sigut porter de primera regional del Catarroja Club de Futbol. Se quedà toquetejant aquell os, digui, a lo millor me val. Se'l va clavar ahí en el genoll on li faltava el que li havien furtat i digui, m'ajusta de categoria, en una llimaeta, per ací per allà, anirà perfecte. Se'n va anar, clac, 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 baixant les escales de casa de Marieta, tancar la porta de casa de Marieta, se'n va anar per els carrers foscos, buits, solitaris, se'n va arribar al cementeri, tancar la porta del cementeri perquè era un esquelet ben educat i sabia que si te deixes la porta oberta del cementeri, quan tornes l'has de tancar, se'n va directe al seu taüt, va tancar la tapa del taüt, va traure el dit per el forat del pany, va córrer la làpida i requiescat in pacem, que en llatí, que és una llengua tan morta com estava este esquelet, significa descansar en pau. I com t'he contat, ja s'ha acabat, i per la ximenera se n'ha anat volant el gat i este esquelet, tranquil com aquest, ha descansat.